11 d'abril són això, les 7 en punt. Comencem. El primer punt de l'ordre del dia, lectura i aprovació de, hi ha en aquest cas 3 minuts per aprovar. Començarem per la primera, és la del 28 de desembre del 2023. Alguna observació? Sí. Bravo. La pàgina 13. 13. No ho veig més poder. Si no ho veig per de volta. 13. Que potser més va fer una cosa important. Pàgina 13. Vale. Alguna cosa més? Bueno, l'últim que ve tot que ho han comentat sobre el judici que han donat a nosaltres, que m'han de ratificar en tot el que posava el document, menys en un punt, que ja seria pagat. Entenc, és al final de tot? Sí. Que és el pressupost. I si se ratifica en tot el que posa ahir? Que s'acaben de pagar les beques. Ah, no és el meu últim de tot. Sí. Añade por último la senyora Alcaldesa. Que eso que se ha repartido hoy y se ratifica todo lo que pone ahí. Manifiesta el señor Morán que por supuesto. Menos esto, normalmente. El pagamento de peques, ¿no? Sí, el punto. Que introduïssin aquestes dues observacions. S'aprova quan la introducció d'aquestes dues observacions. Sí. 10 vots a favor? Sí. Correcte. La següent és la de data 20 de febrer del 24. Alguna observació? No. S'aprova? Unanimitat, 10 vots. Sí. La tercera del dia 21 de març de 2024. Alguna observació? No. S'aprova unanimitat, 10 vots. El següent punt. Jo et comento una cosa, però si no ho entenc. Però més que bé que el cas de criança que es posa assistència perquè està treballant i per també, doncs, si pot ser, ja que hem modificat la data del ple, no pot revisar un poc més de temps per si s'han d'organitzar amb la feina. El dilluns que tocava aquesta setmana, perquè el dia dijous era... Però l'altre dilluns d'allà, entenc, que va començar. No, aquesta setmana. Aquesta setmana. No, no, no. Dilluns que l'has parat. Sí, no. Aquesta setmana, dilluns que l'has parat. Aquí tinc jo de la policia. A veure, perquè no estan firmats. Però el decret és de data 25 de març. El WITRAS per la notificació de la recursió. Dilluns, amb horari. Sí, que seria distinció. Ah, este dilluns. I aquí va tocar el dilluns del policia. No, però no, però dic que este dilluns seria este plenari de avui. Però l'avisament de que no es feia el dia que tocava, però era avui, vos va avisar en antelació. No. El 25 de març. En l'últim ple no van preguntar quina era la previsió. Sí, i jo el vaig dir... El dia 3. I jo el vaig dir... Però en ningú moment se m'ho va dir que si no seria la setmana següent. Jo vos vaig enviar una notificació el dia 25, bueno, vaig firmar el decret el dia 25 de març, diguem que... Com que era festa i com que havien passat una sèrie de coses, bueno, que passava ja a l'11 d'abril. No, a l'11 d'abril. Doncs a la policia jo ho vaig entregar el dia 25. Vale, totes maneres parlarem sobre això també, si vos sembla bé després, vale? Però anem a seguir, si no, no li donem marx això, vale? Bé. El segon punt de l'ordre del dia és l'acció de compte de l'informe trimestral de tesoreria. En quant a l'informe, en aquest cas,
se han fet pagos en el trimestre, en este cas estem parlant del quart trimestre del 2024, es van pagar 294 factures per import de 220.550 euros dins del període legal de pago i 51 factures per import de 109.171 fora del període legal de pago. En quant a interessos de demora, ens van pagar factures o documents remès de pagament a final de trimestre dins del període legal de pago, 64 factures per import de 54.042 euros i 8 factures fora del període legal de pagament per import de 2.156 euros. A més d'això, hi havia una factura per import de 100 euros que va transcorrer més de 3 mesos sense que reconeixera la boia. És d'una control. El següent punt serà donar compte del període medio de pago del quart trimestre del 2024. En aquest cas, el període ha sigut de 18,13 dies. És donar compte. També el donar compte al pleno del decret de l'alcaldia d'aprovació dels marcs pressupostaris exercicis 24-27, en el qual el decret, en aquest cas, és de portat a 15 de març del 24 i en el qual es fan les previsions per als 4 pròxims anys, si bé no tenen una major virtualitat. Jo volia preguntar-te, en el 2024 posa un ingrés de capital de 3.500.000 euros. A veure, això li correspon. Ingrés de ingressos corrents i de capital. No, ahí estaria la incorporació de, no ho sé, suposo que seria la part del, com es diu això? Tot el moment no ho guardo jo, a part del gest local. Però suposo que se referirà o bé si ha fet això o la incorporació de remanents de lo de l'escola municipal, del col·legi públic. Suposo que serà això, però no ho sé. Però no, 3 milions. No, 3 milions, però no ho sé, com són 3 milions, no. És, en aquest cas, no t'ho. I també remanent, vull dir que es paga directament. En ingressos i en gastos. Pues jo per a mi que això està mal, eh? Però no li ha dit. No li ha dit. No consultarem. No, no és poca cosa, ojalà. Jo pense, potser no tinc claritat. Ingressos de capital. La part proporcional de... Sabeu que cada any la conselleria tenia una partida per al tema de l'escola. I jo crec que és la partida fins a l'any 2024. Perquè sabeu com anava fins al 2026, 23, 24, 25, 26, jo crec que és la partida fins a l'any 2024. Sí, se dona compte, encara en gastos de capital hi ha una quantia pràcticament similar. Però sí, això ho preguntarem. I al si és el del col·legi de 3 anys no continua, però aquí tampoc realment no ingressen res a l'Ajuntament, ho para directament a la conselleria, per això no sé. Una part de quina desviació és això, però no. Res, de fet, allà hem de... M'ha llamat l'atenció, de dir-me, això no s'ha de tenir. Bueno, ho preguntarem i vos diguem alguna cosa, però sempre hi ha, d'acord? El pròxim punt de l'ordre del dia és l'aprovació de la RPT de l'Ajuntament de Pides, considerant lo dispuesto en l'article 74 del texto refundido del Estatuto Básico del Empleado Público, aprobado por el decreto FAL, visto que las relaciones de puestos de trabajo son instrumentos técnicos a través del cual las administraciones públicas organizan, racionalizan y ordenan su personal para una eficaz prestación del servicio público, su contenido se debe elaborar en función de las necesidades del servicio y deben ser objetivadas y justificadas en virtud del análisis previo de los puestos de trabajo y los perfiles de competencia profesionales. En este sentido, debe comprender todos los puestos de trabajo de la entidad y a través de ella se crearán, modificarán o suprimirán los puestos de trabajo. Este ayuntamiento nunca ha dispuesto de RPT incumpliendo la obligación contenida en el artículo 74 del TREP, el TREP. A los efectos de dar cumplimiento a la referida obligación legal, ha tramitado los correspondientes expedientes administrativos
para el que ha contado con la asistencia técnica de la consultora GS Local SL. Considerando que durante el proceso de elaboración de la documentación técnica se ha seguido el siguiente procedimiento. 1. Recopilación de información preliminar. 2. Realización de reunión informativa con la empresa consultora y el personal de la entidad, en la que se expusieron los criterios generales y los procedimientos a seguir, con entrega y exposición del manual de valoración, y se entregaron los cuestionarios de puestos de trabajo cumplimentar por el personal. 3. Cumplimentación del cuestionario por el personal de la entidad. 4. Elaboración de un primer borrador del organigrama de la entidad y de la RPT. 5. Recogida de los cuestionarios cumplimentados por el personal y elaboración de las fichas descriptivas de cada puesto de trabajo. 6. Elaboración de los documentos definitivos previos a la negociación de organigrama de la entidad, RPT, relación de puestos y fichas descriptivas de cada puesto. 7. Valoración de los puestos de trabajo utilizando el método establecido en el manual de valoración. 8. Negociación de la RPT en reuniones de la Mesa General de Negociación celebradas los días 31 de enero, 15 de febrero, 26 de febrero y 13 de marzo del 24. Constando en el expediente los siguientes documentos: el manual de valoración, la estructura, la relación de puestos de trabajo, las fichas descriptivas y la valoración de los puestos. Completado el expediente, la aprobación del RPT corresponde, por mayoría simple, al Pleno de la entidad, de conformidad con lo establecido en el artículo 22.2y de la Ley de Bases del Régimen Local. Y el acuerdo propuesto es aprobar la RPT del Ayuntamiento de Piles con las modificaciones introducidas tras la negociación colectiva con el texto que obra en el expediente certificada por el señor secretario, que es el que os envía por WeTransfer. 2. Publicar íntegramente la citada aprobación en el boletín de la provincia y en la sede electrónica del ayuntamiento. 3. Remitir copia a la administración del Estado y al órgano competente de la comunidad autónoma en el plazo de 3 días. Bueno, nosaltres simplement comentar que van sol·licitar també poder estar presents en les negociacions, però podíem simplement, no podíem fer res més, no ens va autoritzar. I creiem també que hem vist que, pues, que no està tot de repetir, però no s'ha fet equitatiu, i hi ha uns llocs més beneficiats que altres, i no creiem que sigui correcte, però bueno, no res. Com bé saps, l'incompliment de l'obligació de l'article 74 i la llei CERCLA de 1985, durant els seus 12 anys de mandat, sabies que la RPT s'havia de fer i vosaltres no l'heu fet en 12 anys, i nosaltres podem dir ben fort i per unanimitat que la mesa la va aprovar per unanimitat i en 10 mesos. Vale? I estem molt orgullosos d'aquesta feina perquè en temps rècord, pues això, hem fet algo que per a nosaltres sí que és productiu i és beneficiós per a tots els treballadors i treballadores del nostre ajuntament, i això, estem molt contents. Va, passem, si procedim a la votació. Vots a favor. 6 vots a favor. Abstencions. Vots en contra. 4. El segon punt és la ratificació de la modificació d'estatuts del Consorci Provincial de Bombers de València, en el qual ja ha passat per el plenari i s'ha exposat al públic, no en aquest plenari, sinó en el del Consorci i en el de la Diputació. I la proposta d'acord que fan és que nosaltres, una vegada que està publicat en l'exposició pública del boletí, no hi ha hagut ninguna al·legació, que se ratifiqui la modificació d'estatuts del Consorci per al Servei de Prevenció i Extinció d'Incendis i de Salvament de la Província de València, aprovada inicialment per acord de l'Assemblea General el dia 28 de novembre de 23 i elevada a provisional pel decret de presidència delegada del Consorci de data 13 de febrer de 2024.
el text es referís, si no recordo mal, a l'article del 43, crec, no? I es referís al règim de financiació. És el 52? Pensava que era... Vale, si vols, això és la tramitació del procediment extraordinari. Però això és el procediment de, diguem, de... No és aquí, el 43. Sí, és l'article 43 del seu estatut que fa referència al règim de financiació. No sé si això que... No sé si són els pobres de menys de 20.000 habitants, no paguen el consorci. Sin embargo, en teoria s'articulava com una subvenció als ajuntaments i després aquesta subvenció se pagava als consorcis. Però ara el que volen fer és, en vez de fer dos moviments, fer un moviment directe. Des de la Diputació als municipis menuts i baixa directament els diners al consorci. Aquesta és la modificació. S'aproven? S'aproven. Unanimitat de 10 vots? Sí. El següent punt és l'aprovació del TET, Pla Estratègic de Turisme de Pides per als anys 24 a 2026, de conformitat amb l'establert en l'article 11 del Decret 5/2020 de regulació de l'Estatut del Municipi Turístic. Els municipis turístics deuen elaborar i aprovar i executar un pla turístic que compla en els principis establerts en la Llei Turística Valenciana. Entre les determinacions d'aquesta planificació, hem de tindre unes mesures de sostenibilitat, d'accessibilitat integral i inclusiva, de millora i reforç de la qualitat dels serveis turístics i de millora de la competitivitat i de la gestió intel·ligent del destí turístic. En aquest cas, així mateix, els municipis turístics singulars, que seria la via per la qual accediria a la Comissió de Turístic, deuran tindre elaborat i aprovat el pla amb anterioritat a la sol·licitud i a l'inici de la seva execució. Deu d'estar previst en el propi pla en una data màxima d'inici no posterior a un any des de l'acord d'aprovació del pla. Així mateix, hauran pertenecer i participar activament en el RDTICV o bé participar en programes i iniciatives públiques en aquests àmbits. Llavors, la proposta d'acord és aprovar el pla estratègic en primer lloc de turisme del 24 al 26 de Pile redactat per la mercantil Auren Consultores SLT. Segon, publicar aquest acord en el Bonitiu Oficial de la Província de València i el document en el portal de transparència de l'Ajuntament, facultada a l'alcaldia presidència per a que dicte les resolucions i subscriva quants documents siguin necessaris per a l'activitat d'aquest acord. Jo volia preguntar, perquè ara mateix amb aquestes tradicions no apareix la Setmana Santa. No sé si s'ha oblidat o n'hi ha algun problema. No, únicament fa referència al que són les festes patronals. I per què això no fa... Bueno, doncs perquè entren dins del que són les festes patronals. Perquè són en honor a Sant Felip. Són en honor a Sant Felip. Exacte, ara ja perteneixen a un DEF i com ja sabeu, estan dins de les festes patronals. Sí, és així, no? Bueno, en honor a Sant Felip. Sí, sí. La Setmana Santa també forma part del turisme, hi ha gent que ve, turistes que venen i venen a veure-ho, i jo crec que hauria d'estar inclòs també. També hi ha una altra cosa, que mateix és una empresa de turisme actiu. Hi ha alguna empresa de turisme actiu que està estiva en la platja? Doncs mira, tot això ho tenim tot entre mans. Correcte, el nom i tot, el nom de l'empresa, no està, ni si té licitació, no sé. Sí, tot això ho tenim entre mans. Molt bé. Altres coses, com bé molt exagerat, o altres que no arriben, com 4 punts de recàrrega, 32.000 euros, fer el projecte, l'habilitació, senyalització, punts de recàrrega, 4 punts de recàrrega, 32.000 euros, 8.000 euros el punt de recàrrega, tot acabat. És per patinets o bicicletes o...
Bueno, és per a lo que ens exigeix lo que és la normativa per a tindre una estratègia de turisme. Es pot ter recàrrega no valen això, ara si vol tindre un cotxe que estigui un parell de dies carregat, pues pot estar. És que tenim que no funcionen, una persona que és que la carregar així, i ja ens ha dit que ja porta més d'un any que així un cotxe, carregar-lo, i que no funciona mai. De fet, quan va metre amb altres ni funcionava. És a dir, que han tingut un punt de càrrega i jo crec que estava per a fer-ho aquest, perquè de l'ho vaig jo no... De funcionar, funciona, el que n'hi ha parat fa carregar. Fins a lo millor no... No. És una cosa... A veure... I mira, això n'hi ha. A veure... Jo no sé, quan m'ho he interrogat, no sé si heu fet alguna cosa, però... Mentre està, que funcionava. I això per les tres s'encarrega. Però anem a veure. Puja recàrrega que no funcioni, si no funciona... Però anem a veure. Nosaltres vam entrar així i no funcionàvem, d'acord? No funcionàvem. No funcionàvem, d'acord? Igual que hi ha tres coses que tampoc funcionàvem. És a dir, si jo he dit el punt de càrrega perquè jo vaig importar un lloc, no funcionàvem, no funcionàvem. Igual que ara, avui, a partir d'ahir, que no funciona. I he enviat un correu allí a Etenic, a l'empresa, i m'ha dit que n'hi ha que renovar la... Bueno, el que és el software i tot el... Però és que això ja no funcionava abans. I la persona en qüestió, i és una persona que està en l'Ajuntament precisament, ja m'ha dit, doncs no, fins que no m'ha calculat no funcionava. Aleshores jo no puc saber quan es van muntar els punts de càrrega. Els punts de càrrega, perquè hem muntat fa... Bueno, no sé si va ser per un parell d'any, per ell. De felicitar o de felicitar? Sí, de connexió, esclar. Aleshores, què fa que estan muntats? Doncs no sé si va ser el... O sigui, al principi de l'any passat o de l'altre, per dir-ho. Al principi de l'any passat. Sí, al principi del 23. Per dir-ho. Però al final, un any i mig portaran... No se sap cert, no? No ho sap, té correcte tot. Jo puc dir-te que fins que jo vaig acabar el que era l'AFE, per poder entrar i tot això, no funcionava. Jo t'he dit que quan estàvem a tots sí que funcionava, jo vi factures que no s'han cobrat, com a que sigui, perquè ara m'agradaria, com a que sigui, no passa res, no anem a discutir. Però en el moment d'arribar que no funciona, doncs pot ser, no ho sé. I ja no estic, ja no ho hagués, ja no puc dir-te, no hi ha que estar a tots, ja no està. Però diu, si confies en mi, jo dic que no funcionava. Jo no dic que el primer ja no funcionava, pot ser que funcionava, però dic que no funcionava. De fet, ja, precisament el seu fill, com ho ha dit la persona. O sigui que... Preguntar-li si vols. Com a altres anàlegs sí que funciona, però ja no li deixa funcionar. Vale. De la manera sí que voldria dir a l'aspecte de perfiles, sempre he tingut la distinció des de la llei del 1998, ja tenia la distinció de municipi turístic. En el nou decret del 2003, del 2021, teníem un any per actualitzar tots els compromisos per a mantenir aquesta distinció. Cosa que no es va presentar absolutament res a conselleria. Per què? I es va perdre tota la distinció. Per què? Això ho has de dir tu, que estaves en proper, no jo. Potser t'ho diré. Perquè necessitem un número de places de tipus hotel, tipus de les reserves. I Piles no complís en els habitatges que té del Piles de l'estiu i tot això. Doncs quan t'ha canviat des d'entonces fins ara, perquè... Jo sí que m'he dit que no tenim cap d'hotel ni vivendes turístic perquè abarcara tot aquest número de places. Per a demanar lo que és la distinció de singularitat ho complim perfectament. Quan vam entrar nosaltres al govern, potser que... Si em deixes un moment, sí, sí, clar. Hi havia 189 vivendes turístiques. Ara sobrepassen les 200, però 189 n'hi havia, vull dir, que era una xifra significativa perquè era quasi un percentatge, no m'atrevis a dir-lo el número, però era un percentatge quasi del 10%, val? Dels habitatges, i és molt, val? Entonces, no sé, a veure, jo no sé, no vam llegir bé les coses, vale? Anem a passar a l'aprovació, no a l'aprovació, tindrà estratègia de turisme, d'acord? Passem a la votació, perquè si no es mos col·lapsem en discussions que ara no porten a cap de lloc, d'acord? Vinga, doncs passem a la... 640.000 euros per tot el que voleu fer en París, no sé si... Home, si és per a fomentar el turisme... 640.000 euros en un any... Bé, és el que presenteu vosaltres. Home, pressupost. Sí, és el nostre... Vale. Quan estaves tu fent el que volies, entre altres coses, perdre la distinció, que ara ho hem de fer a cada volta. Perdre la distinció.
Sí, tenía la distinción. De bueno, si no tenía, sí que la tenía en Madrid. Para el día de 12 años no sabía. Necessitem un número de places. En 2021 no arribàvem a aquest número de places. Les vivendes turístiques, en aquests últims anys, les vivendes turístiques han pujat molt, moltes vivendes que calien. Anem a passar a l'aprovació. Anem a votar, no sé, d'acord? Vots a favor. 6 vots. Vots en contra. 4 vots en contra. S'ha aprovat. Em comprometo, però si en pleno, a dir-te el número de vivendes que se necessitaven per al 2021, d'acord? Em comprometo a averiguar-te, d'acord? Seguim, passem. És una cosa molt fàcil. No, per supost. Només no volíem perdre-la, perquè passa això que si no t'ho fas. Però ara has votat en contra. No volies perdre-la, però ara has votat en contra. Hem votat en contra al temps del PEC. Val, passem. Passem al número 8. El que passa és que com no se volia ni siquiera presentar els motius. Correcte. El punt 8 és la derogació del títol 5è de l'ordenança municipal reguladora de seguretat en el ús, disfrute i aprofitament de la platja del municipi de Peguilles. En aquest cas, la proposta d'acord és aprovar inicialment la derogació des del títol 5è, articles 32 a 44, ja que pròximament es va procedir a visitar el servei de salvament i socorrisme en la platja de Piles i pot ser que hi hagi algun tipus de contradicció en els plecs de condicions administratives en el que s'estableix en aquest títol. I segon, seria sometre dicha derogació a la informació pública per plaç de 30 dies. En cas que no se presenten reclamacions, s'elevaria directament a definitiva l'aprovació. I se faculta la partida per subscriure i firmar el document relacionat. M'hauria preguntat el motiu de la derogació de tot l'article, perquè és l'article més important de tota la nostra empresa. No, és l'article, David, és el títol. El títol. L'article és del 32 al 44. I el títol 5. Com bé ha dit Gustavo, te ho ha explicat, perquè hi ha algunes contradiccions en el pliego que anem a traure, de socorrisme i salvament, en el qual hem estat reunits en diferents institucions i ens han dit que duplicitaven en els pliegos anteriors, se duplicitaven llocs de treballs que no, per exemple, que no calien i que no ens adequàvem a les actualitzacions legislatives. És per això que ens vam donar compte i ara demanem això, demanem la derogació d'aquest títol per això. És que, bueno, si hi ha alguna modificació, crec que es podria modificar l'article que fora i no derogar tot el títol. És que aixina ens anem a curar en salut en altres aspectes. No vaig entrar més, per exemple, en els capítols i embarcacions, que no vull entrar ahir, perquè crec que no dec entrar. Sí, perquè hi haurà una moto, una ambulància, tot això no ho voleu tindre? No, no és que no ho volem tindre, és que nosaltres ens ensenyem a la normativa. Pareix que el que no volia tindre ho eres tu, que vau enviar la moto aquàtica, a desfer-se d'ella a un desguasse, no? I això, la documentació és deixat així en aquest ajuntament. La qual han hagut d'averiguar nosaltres a base de telefonades. Perquè així, en aquest ajuntament no costa cap documentació respecte a això. I si la documentació no està, no està. Perquè jo tinc accés a tots els registres d'entrada, d'eixida i de tots els expedients. No està de baixa, aquesta moto està en el... la té, Gustavo ho sap, que té la persona que tenia... No, no la té, està desguassat, perquè vau demanar vosaltres que se desguassat. I tenia que fer-se el... donar-se de baixa de si de... No, David, no és així. Les coses no funcionen així. Les coses... Digue-les a aquesta persona com està el tema de la moto aquàtica. Digue-ho, Gustavo, com està? Què havia de fer per donar-la de baixa que havia de fer? Si està afectat al servei, jo ho dic en general, si un bé està afectat al servei públic, el que no hauria de fer és desafectar-lo, com en el cas de l'ambulància, per exemple. I una volta desafectat, pot ser que sigui un efector no utilitzable
en el cual informarían los técnicos. Se trata de un efecto no utilizable en el sentido de que el cost de reparación suposa el cost de residual del bé. Esta es la documentación. Tenia que fer-se com aquest de... Tenia que fer-se. Sí, sí, sí. La qüestió és que no està la moto i no tenim cap documentació de la moto. Aquesta és la qüestió. Va dir que no volia entrar per tu, no per mi, per tu. I parlaríem dels motos elèctrics, també, que on estan. De què estan, on estan. Com si anar a l'estat. Estan a l'abre? Sí. Sí. Bueno, anem a seguir, va? Que si no es mou allà, eh? I a vosaltres ens interessa treballar pel poble i per bé del poble. Doncs no sé què, algú pot preguntar. Sí. I què fan allà? Sí. Que tenien un problema de les bateries. Quan et després estan allà? Però ja fa temps. Temps? Temps que són? Anys. Temps. Si anava a prestar com d'il·luminar-se. Vaja. No anem a part, no? És que no vull entrar en conflictes perquè no... Això no ens ajuda a ningú de tots a treballar. I el que ens interessa és treballar. Anem a passar a la votació de la derogació del títol número 5 de l'Ordenança Municipal Reguladora de Seguretat en el ús, disfrute i aprovechament de la playa del municipi de Pines. D'acord? Vots a favor? 6 vots. Vots en contra? 4 vots en contra? El següent punt és la moció del grup popular en defensa de la Constitució espanyola, la igualtat dels espanyols i el respecte a l'estat de dret i la democràcia. Això es va quedar sobre la taula en l'anterior plena o negat. Això ho dius tot? No, ara ho dius. Bueno, crec que tots sabem de què va el tema, no? Vale. Si algú té una... Proposta d'acord, sí. La proposta d'acord, voleu? Pues els acords adoptats serien, primer, manifestar nuestra firme adhesió a la Constitució Espanyola de 1978 al ser el pacto que nos dimos todos fruto del acuerdo y del entendimiento y no de la imposición. Integra sin excluir, no divide, sino que une a los españoles en torno a un proyecto común. La Constitución sigue plenamente vigente y es la que mantiene viva la unidad de España, la monarquía parlamentaria, la separación de los poderes ejecutivo, legislativo y judicial, y proclama la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo en nuestro país. Segundo, manifestar que España es una democracia fuerte, plural y con principios, y que dispone de los resortes para poder contrarrestar a aquellos que quieren debilitarla. Tercero, nos sumamos a la denuncia de todas las asociaciones de jueces, de los jueces decanos, de los presidentes de las audiencias provinciales y del propio Consejo General del Poder Judicial, que han censurado el riesgo de quiebra de la separación de poderes que se desprende del acuerdo con los nacionalistas catalanes. Nos oponemos a la referencia al lawfare o judicialización de la política y a sus consecuencias porque viene a negar que España se hunde un Estado de Derecho. Cuarto, expresar nuestro firme rechazo a la concesión de privilegios económicos o fiscales a cualquier comunidad autónoma, ya que rompe la igualdad y solidaridad entre todos los territorios de España. Quinto, manifestar nuestra repulsa a cualquier ley de amnistía por ir en contra del principio de igualdad de todos los españoles ante la ley, así como nuestra repulsa ante la celebración de cualquier referéndum de autodeterminación en cualquier territorio de España. Ambas dos acciones contrarias a la Constitución. Vull comentar que, bueno, nosaltres és un partit dependent, tenim lliure elecció de vot, cada votar el que vulgui, i jo personalment volia dir que ni més que el tema millor del fons de la qüestió és la forma de fer aquesta imposició, crec que ja he passat el temps de fer les imposicions i fer carregat per imposició, encara que voltes en aquest ajuntament no tenen clar, però... I això, simplement fer-ho. Es passa a votació, no? Sí. Vots a favor? Perdona. 3 vots a favor, un momentet. Vots en contra? 1, 2, 3.
5 i 6. 6 vots en contra. Hi ha una abstenció, entonces. Vale. Una abstenció és el resto. Va, després, entonces es desestima per 6 vots en contra. Y demanda que no torne a dir el que acaba de dir, perquè entonces parlaré jo, ¿vale? Así que en imposició no es fa res. Estem en una democràcia. I és per això que som un equip de govern, ben avingut, li pese a qui li pese i no imposem res, d'acord? No, no imposem res, inclús que sigui la teva opinió, però em sembla d'una falta de respecte. I molt gran. Molt bé. Seguim. Asuntos sobrevenidos, mociones d'urgència. Ruegos y preguntas. Yo voy a contestar al grupo Independents, ¿vale? Que tiene 5 cuestiones que en el pleno pasado se me va a quedar de la tabla. Que está por escrito, pues, que lo has dicho. Que vais a decir que contestan la ley, ¿d'acord? La primera era que vaig a dir literalment, manifiesta el senyor Morán que nos hemos enterado que el ayuntamiento ha regalado un pasadoble a la banda por su 40 aniversario y quería saber lo que ha costado, ¿vale? El pasdoble ha costat 600 euros, però com està exempt de IVA, a les arques municipals ha costat 540 euros, ¿vale? Sí. Si està exempt de IVA, no són 600? 540, estic dient. El preu del pasdoble és que no és el mateix el que costa que el que val. Jo crec que ho va explicar bé, no? No cal pegar-li més voltes. A les altres municipals que costa 540 euros. 540, això és el que interessa. Doncs això és. Ho he dit així, des del primer moment. Després, manifesta el senyor Morán que la comida de l'escoleta, que tenim un cocinero, si té algun sobrecoste. Quan nosaltres vam entrar a governar, una de les nostres prioritats de tot l'equip de govern era que es tornara a fer el menjar en l'escoleta com antigament. D'acord? Vam demanar diferents pressupostos i el pressupost de l'empresa de Piles era el mateix que el d'una altra empresa, els dos més baixos, vull dir que ells s'igualaven. Llavors, evidentment, vam agarrar el pressupost de Piles. I això té un sobrecost respecte a l'any passat, te parlo, no a un any, sinó respecte a l'any passat, que no es cuinava en l'escoleta, de 1,44 cèntims. La diferència és per això que ha pujat el número de xiquets i xiquetes que estan menjant de l'escoleta, perquè clar, la qualitat, com tots bé sabeu, no és el mateix cuinar dins que t'ho porten de càtering, val? I com que teníem la infraestructura, que la infraestructura estava, era simplement optimitzar aquesta infraestructura que estava feta. No és igual com per exemple en un col·le que la infraestructura en el col·le vell no la tenim. Si no, també seria interessant, a lo millor, val? És millor la cuina per allí que per allà. Correcte. I això es fa càrrec, aquesta diferència es fa càrrec a l'Ajuntament. Es fa càrrec a l'Ajuntament, sí. Sí, perquè és que un any vam tindre les ajudes de la Conselleria Interès. Si no, com els anys passats, faltava molta documentació, que t'ho vaig dir ja en un dels primers plenos, faltava moltíssima documentació i no se donava tota la subvenció, un any sí. Després, pel que fa a la tercera qüestió que em parlem, que era que manifesta el senyor Morán que en matèria de subvencions d'entorns escolars si han concedit o no. Vosaltres vau presentar l'últim dia que es podia presentar la subvenció d'entorns escolars, que va ser el dia 15/6/2023, i vos recordem que nosaltres vam entrar a governar el dia 10, i la vau presentar tota buida, així està, i no m'ho van donar. També vam presentar tota buida la segona de les qüestions que em planteges, que és la del cicle de gas de l'aigua. La vam presentar buida, només vam posar quantia. Llavors, mos va vindre, en això sí que mos va vindre un requeriment que vam omplir en setembre del 2023, que està així. En l'entorn escolar no vam requerir. No, no va vindre requeriment. En això no va vindre requeriment. I en això sí va vindre requeriment, perquè la vostra pràctica habitual era demanar les subvencions però no omplir res. I així, clar, moltes vegades se desestimen les subvencions. I també vull dir a tot això, un segon, que acabi i ja parles. Un segon, vull dir que al portal de transparència, a l'apartat Ajudes i Subvencions 2023, tens tota la informació, tant el grup independent,
perfiles, independents perfiles, com tota la ciutadania. I a la web, a l'apartat de la web de l'Ajuntament de Piles, a l'apartat Economia i Hisenda en subvencions rebudes, també està tota la informació, val, per a tota la ciutadania que ho necessite. No obstant això, ja t'ho dic jo que això, doncs, vau demanar aquesta subvenció a l'entorn escolar semblant i la del Reacciona, això. Ens han donat al final 90.000 euros del Reacciona. De tindre-ho en blanc. De tindre-ho en blanc, d'allò que vam presentar nosaltres i del projecte que hem fet de 532 pàgines, que de les quals només tinc pres això i això, perquè em sembla una pèrdua de diners, 532 fulles imprimides. Sí, sí. I es farà en aquest projecte? Que es farà en aquest projecte? En el moment que vaig a llegir, només la recollida de pluvials al carrer Montúber i substitució de bombes, val? De l'estació de pluvials del carrer Sant Vila. El carrer Montúber. Eh? I el carrer Montúber també, no? Recollida de pluvials. Sí, recollida de pluvials al carrer Montúber i la substitució de bombes de l'estació de pluvials del carrer Sant Vila. I si no podria que entre els tancats, però vale. Ah, sí? Sí, clar. Pues mira, és que a lo millor podríem presentar-lo, però no ho vau presentar. Perquè està en blanc, com moltes de les subvencions que presentàveu, que estan en blanc. I com moltes de les subvencions que presentàveu sense signatura. Si falta algun document, sempre te'l demanen, fan un requeriment per presentar-lo. Pues sempre no, ja veus que sempre no. En algunes subvencions sí, en altres no. Després... No ho sabràs, però estarem tots per un requeriment. No, entonces no te parla de mi, no? Estàs molt equivocat. Sí, continua. No, continua si jo vull, espera't un segonet, vale? Perquè no has dit que així eres tu el que ara m'estàs a mi posant les normes, un segonet. Després, pel que fa a l'altra pregunta que em vas fer, que va ser la dels convenis dels javalins, vaig a dir-te que després de 7 reunions amb, des que estic jo al govern, ja sé que abans en teniu moltes més, que era una feina de molt de temps, sí que és veritat que n'hi havia un conveni entre els pobles de Piles, Miramar, Bellreguard, Guardamar i Daimús. Després de 7 reunions, al final, i a banda de les reunions de la part política, també en la part dels treballadors de secretàries, doncs s'ha firmat ja, s'ha publicat, perdó, els pliegos. El dia 2 d'abril es van publicar els pliegos en la plataforma de contractació. D'acord? I aquestes són les preguntes que em vau fer. Cristina, nosaltres tenim un prec que ens ha preparat la juventut del 2025 per a que te prenen a la signa de pena per a que costen acta per lo de la minuta que es va aprovar la volta passada de les festes del 2025. Te donem el full, com és dels xiquets. No sé si sabràs que jo ja m'he reunit en el jutge de la juventut. Sí, sí, però si ets han pres la decisió, és això, jo t'estic trasladant el que sí, xiquets. Sí. És que la tinc, la decisió, me la van passar ahir també. De totes maneres, jo la replegue, d'acord? Però me la van passar ahir. Llegi, si vols, per favor. No fa falta, si me la rep a mi, jo ja la... Sí. Una cosa, vull dir-vos també que pel que fa a les dates de les festes, que l'altre dia vam aprovar en el plenari extraordinari que vam fer, vull dir-vos que així en este poble la tradició sempre ha sigut que la setmana que cau el dia 26 de maig, aquesta és la setmana que són les festes, tota la vida. Vale. Per això nosaltres, quan vam aprovar el dia 28, era la setmana del 26 de maig, que era del 26 al 31. Vale. De fet, per exemple, l'any 2008 les festes van ser del 26 al 31 de maig. Per exemple, l'any 2015 les festes van ser del 26 al 31 de maig. El 2014, per exemple, van ser del 27 al 1 de juny. I així vos puc anar dient, bueno, tinc una recopilació de totes les dades. Aquests xiquets que han volgut posar... No, els altres que estic informant. Sí, no, però sí, cada any van ser les dades. En el passat plenari,
com us ho vaig comentar jo, que sempre el diumenge abans del dia 26 són les comunions i a partir d'ahir ja comença la setmana de festes, o sigui que si cau diumenge, deixa setmana, si cau dilluns, deixa setmana. Clar, la setmana que cau. Clar, doncs és el que hem fet, és el que hem fet, que vau votar, es vau estirar. Quan em vau dir, pensava que esteu dient que aquí era diumenge. Diumenge cau la setmana de antes. No. El que passa és que sí que és veritat que vam arribar a un consens en els monos i cristians, que ja feia molt de temps que ho havien demanat al novembre, ho vam demanar, i amb els pares i mares dels xiquets que comuns no tenen constància, els xiquets de la joventut, i ja han pensat en tot això. No passa res perquè intentarem arribar a un consens. Sí, és clar. Jo t'ho traslada a tu. Gràcies. En la part de preguntes, doncs, pregunta obligatòria, el col·legi. El col·legi de dilluns teníem 10 dies per a altra vegada, per tornar a... No? Gustavo va ser així, de dilluns va començar, li va notificar divendres. Però ja fa temps, sí, no és este dilluns, va fer... Temps, ja s'ha acabat el temps per fer més al·legacions, per fer al·legacions al principi. Tu vau comunicar aquesta al·legació? Però va fer una al·legació dient que no havia tingut traslado de l'informe meu i de l'informe del tècnic director i demanava que se li enviés el tràmit d'audiència i per evitar-li, o sigui, això ho dic, doncs, ho donem i en aquest segon tràmit no ha fet al·legacions. Però s'anul·larà el contracte? Esperem que sí. De totes les maneres, antes d'això, tindrà que anar al Consell Jurídic Consultiu. Per com hi ha hagut al·legacions, crec que és un mes en plaça que tenen. Vale. I també el magatzem municipal ja s'ha adjudicat l'empresa o... Sí. O així. Qui s'ha quedat al final? És una empresa... Vull passar-ho a tu, Gustavo? Sí, el decret és de avui. Sí. I ho ha donat a Jordi per el públic, que és una empresa... L'empresa que menys que havia pujat 364.000, si no recordo malament, eh? Te'n puc dir, però de memòria, 364.000. O sigui que mos costarà... Crec que estava sobre 410.000. Sí, és el que diem. I està sobre 370.000, una mica de 750.000 euros de baixa. De baixa. La empresa és de Madrid. El que passa és que té seu, és veritat que té seu, a moltes comunitats autònomes, i en aquest cas a València. Era paterna. A València, València, què té? No recordo, era paterna. A Mosquenamer, a Illes Balears, té a diverses... Però en tindrem això en el col·legi que ho facin ja. O sigui. A veure, el que és el pla d'inversions del... No, ara de la Diputació, 24-27, quina quantia ens ha tocat a piles? Un milió 200.000 euros passats. Perquè el que han fet ara en el pla web d'inversions es diu el BOI, cada any canvia el nom, en guany se diu BOI. El que han fet ha sigut agrupar el que donaven cada dos anys o cada any i en guany a piles ens toca un milió 200.000 i ara. A quatre anys, no? A quatre anys. El pla d'inversions és 23-27. S'ha publicat avui en el bolletí de la província les normes que es regeixen. Encara no podíem demanar res perquè no sabia... No, no, la publicació és d'avui. I tenen pensat alguna cosa o algun projecte? Sí. Si poc a poc anirem fent vos ho sabem, perquè són molts diners en molt de... No, doncs teniu alguna cosa... En quatre anys. Clara. Perquè una cosa que vaig a per davant, que el magatzem municipal encara és del pla d'inversions, però de la legislatura anterior. Sí, 2022-2023. També el magasin municipal hem de tindre en compte, imagina't que s'ha de deixar... S'acaba en desembre. Quan hem prorrogat? Desembre de 2024. Si no és que no ho hem pogut fer, hauria sigut impossible. No, nosaltres no l'hem demanat. S'ha prorrogat tot el matí. Sí, perquè hi havia molta gent que estava amb nosaltres. Tenen 5 mesos de plaça. Sí, ells tenen 5 mesos d'execució. 5 mesos d'execució de maletí, perfecte. Una pregunta que ens fan bé pel poble també en el tema de les festes, un poc la ubicació de les coses, vull dir, els castells,
Nosaltres els festers, quan arriba el moment, vull dir que han notificat els festers, crec. Però la ubicació de... Vas que contesti jo, tu? Sí, contesto. És que és que no ho fa. Això li ho vam preguntar. La ubicació dels castells serà en la zona nova, en la zona, diguem, sud. La ubicació de les festes, algunes són així, menys les del dissabte, que són fora de diguem, del cas urbà, perquè com sabeu el dissabte és un dia que hi ha molta marxa així i anem a ubicar-la fora. Hem previst per si cas ploguera o hi haguera adversitats meteorològiques, hem previst la instal·lació d'una carpa i depèn de conforme faig l'oratge farem. No ho instal·lar-lo o s'espera? No, anem a instal·lar-la, perquè dins de la carpa es faran algunes activitats, tot i que no plogui. S'ha d'aprofitar, però... Clar, clar, evidentment. On estarà? La carpa sí. Tenim dues ubicacions possibles i estem esperant a veure què mos diu el tècnic. Tenim dues possibles ubicacions que són prop del camp de futbol. I lo de la festa de dissabte, has de veure on? Allà, a la zona de consum. A l'intersecció? A veure com te ho explico. Al perpendicular, diguem, a la carretera de la platja. On estava un antic parc. Sí, la llarga d'aigua. Exacte. Estaria aquí a centrar el poble i... Sí, sí, això ja està previst. No, millor que estigui. Sí, sí, estaria allà, no l'entrada només, hi haurien moltes accessos que estarien tallats i desviarien la circulació per la zona de Blasco i Banyet. Sí. En el tema del transport a demanda, saber si per part de conselleria ja s'ha pagat alguna cosa, o cobrat alguna cosa, o encara... Te ho contesto en el pròxim pleno, que ho pregunte la d'ella i ella m'informarà de totes les quanties. Vaig ir a subhasta una casa, un immoble, en el carrer de Salvador Saló. S'ho va quedar algú? Sí, clar. És una subhasta pública. Sí, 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 sí. No sé si s'ha quedat algú. Sí, va quedar una persona, sí. No va pagar tots els diners. Però sí. D'acord. En un any, dius mateix que en el Nadal i això, normalment sempre, nosaltres estem fent per ajudar al comerç tot uns vals que en un any no hem vist que s'han fet i preguntant als comerços que un any no han tirat de menys, que això és una ajuda que venia molt bé i que un any no l'havien fet. Penseu fer-la, no l'heu fet per algun motiu? Me pots explicar aquests vals per a què eren o per qui eren o... Aquests vals eren per a... utilitzar-los en els comerços del poble. Sí, entenc. També bonificava un 20%. Sí, nosaltres és que, com bé saps, encara que tu dius que no, però com bé saps, la situació econòmica nostra a 31 de desembre no era la més idònia i no podíem gastar, perquè hem tingut mesos de veritat de patir molt per a poder pagar els diners. I nosaltres vam decidir ser austers en algunes coses. De fet, per això també vam intentar ajudar el comerç local en altres, diguem, per a tres vies i això no la vam contemplar perquè ja t'he dit que era directament posar molts diners i no podíem. Teniu diners a lo millor de botes per el que volia, ho dic, perquè altres coses que no hem tingut. Un exemple. Per exemple, mira, el dia 28 d'agost, en un conegut restaurant del poble, va fer una menjar de 5 persones i menys per 186 euros, quasi 80 euros per cap. Perdona, aquesta te la vaig pagar jo, aquesta factura, que és la que vas anar a dir. Tu vas anar en els de la casa de casa, i els de la casa de casa, i vas fer la factura, doncs vosaltres quan hem anat a Gloria Mar, quan hem anat a Gloria Mar, que hem anat vosaltres, que ridícul tu. Aquesta factura és de maig del 2023, que vas anar en companyia des de la casa de Gloria Mar a dinar al Gloria Mar 5 persones. Jo no vaig anar al Gloria Mar a dinar en maig. No. Tu no, però el teu regidor, el teu equip de govern. I el 28 de... El teu equip
sortir el govern. El 28 d'agost. No, no, perdona, el 28 d'agost se va pagar la factura, no sé el 28 d'agost. No, no, el 28 d'agost. No, no, és molt equivocat, no l'has mirat bé, David. Sí, sí, sí. L'ensenyarem. Però és el 28 d'agost. David, estàs acusant de algo molt greu. No, t'estic dient que jo quan vaig a un puesto, de moment, encara m'ho pagui jo, no sé què vaig a treballar. I quan vaig per oci, de moment, m'ho pagui jo. No m'ha fet falta mai. De moment, perquè és el primer any encara, però l'Ajuntament de Piles no m'ha fet falta. Com bé està la meva condició de funcionària, per sort o per desgràcia, és la que és, i a mi no m'ha fet falta que em pagara ningú res. Vull dir, jo quan vaig a sopar amb els meus amics o els meus companys de feina, vaig i m'ho pagui jo de la meva butxaca, val? No tornes a dir això, per favor, perquè queda un poc fora de lloc. Jo és el que he vist. No, ho has vist malament. Perquè he dit, ho has vist malament. Però no m'ha sabut. El pròxim dia en el pleno, també, te portaré la factura en les dues botelles de vi que es van fer les 5 persones. Vale? No passa res. Bueno, hi ha hagut problemes en el tema del pàrquing dels camions, que aparcaven allí en la zona de l'escola, que ara ja no parquen, han aparcat allà en la zona del polígon, i també tenen problemes per aparcar, que s'han posat unes senyals prohibint que s'aparqui. Nosaltres volem saber un poc també si heu buscat alguna solució que es present per ahir o... el que va fer-se. En el pròxim pleno te podré contestar si hem trobat la solució, val? Aquestes coses ho dic jo perquè aquestes persones, segons m'han dit, han fet allò registres que ja porten més de 3 mesos o 4 mesos i encara no s'ha contestat aquestes persones. Molt bé. El pròxim dia del pleno te contestaré si ja hem trobat la solució, d'acord? Jo si vols puc comentar alguna cosa orientativa, si vos pareix bé. Jo crec que són poca gent que n'hi ha 5 quilos en camió, jo som, no sé si eren 5 o 6 persones, i igual aquestes persones poder-los fer algun tipus d'autorització o permís per a poder aparcar alguns llocs que vosaltres creieu. Quins llocs proposes? Doncs potser quan estan aparcant la zona del polígon pot aparcar. Algun camió. Clar, és que el problema és que quan... T'explique. El problema és que quan han aparcat tots en... Sí, s'anisquen un poc. No, no és perquè s'anisquen un poquet, és perquè han pogut passar accidents, no han passat de miracle. I el problema era, per això te pregunté, què és el que proposes i ho mirem en urbanisme i en la policia local i si ells ho consideren, endavant, la proposta és ben rebuda. Em dic que si per això del carrer llevant, que ara... que ara a Miramar, que ara hi ha un tracó, ahir sí que n'hi ha, que és més ample, que hi aparquen un parell de trailers, ahir sí que poden aparcar. I estan aparcats. Sí, però teòricament està prohibit. Estan aparcant, doncs, per això dic jo, per trobar un permís, per com no és del poble, si ve uno de fora no, però com no és del poble... Però el del poble treballa per al seu primal, és propi de trailer. Doncs n'hi haurà que seran... Jo crec que són empreses particulars, normalment tenen els magatzems per a poder-lo aparcar. El que és més còmode, parlar del trailer i portar-te un propi de casa. Però hi ha que comprendre-ho tot. Jo sí que si potser són 4 o 5 persones o això, potser es pot mirar alguna solució. Jo crec que la majoria són empreses fixes, tenen el seu valor. L'únic que és més fàcil és portar el trailer així, no tant que ho reconec, però bueno. Vull pobles menuts, ha llevat el pàrquing que n'hi ha, no n'hi ha tanta cosa per a poder-lo aparcar. Perquè ells, com dius tu, era un perill eminent. Perquè també està això del carril bici, s'aparcava i van dient un poc. A partir del carril llevant, de les mans... És que a partir de tres traguers. Sí, ahir és on dic que podem tindre algun tipus de moderació per estar allà. Ho mirarem en el Departament d'Urbanisme i en Mofà. També n'hi ha alguns carrers del poble, on hi ha la zona que allà dius tu, però esperant allà que no n'hi ha vivendes ni n'hi ha res, potser es pot deixar algun tràiler també per allà.
Però jo dic restringir a les persones que... La teva proposta, David, entenc que és el trosset S i el trosset on viu... i el trosset on viu... Si hi ha algun altre lloc. No, no. Jo dic, per exemple, aquests llocs que no n'hi ha vivendes, i crec que el millor no molesten tant. Quan vas a posar-los, hi ha d'haver tres, almenys, però on viu ell, on vas a posar-los. Així, en els carrerets que travessen no hi ha vivenda, i el que passa és el millor, doncs tampoc n'hi ha ninguna vivenda. Ara ja tenim la proposta, David, i ho estudiarem en el Departament d'Urbanisme i en la Policia Local, i a veure què mos diuen. Gràcies. Què contestarem el pròxim dia? I el tema de la granadora, que ja fa temps que no la veiem també, imagina que és que s'ha acabat ja el contrat o... No, és que ja m'ha adjudicat també, no? Per favor. Això quan l'està contestat? Sí, no la veus perquè no tenia més cepillo, estava desgastat i estava esperant tot el cos, estava muntat i ha funcionat. A partir de demà ja poden funcionar. I com ha quedat ara, a partir d'ara? Doncs de memòria no t'ho sé dir. Crec que és pràcticament el mateix que estàvem parlant. Un poquitiu menys. Un poquitiu més barat. Un poquitiu menys és. Poca cosa més, però un poquet menys. Sols es va presentar una empresa. Jo crec que el que demanava en el renting que demana teu, no? Renting fa dos anys. Fa dos anys, sí. Era 39.000 i pico euros al... Per a dos anys, perquè resulta que les basures i... O sigui, les basures de piles encara no estan licitades, d'acord? I la nostra proposta és, per això ho hem fet per a dos anys, perquè que isquen, conforme estan fent tots els ajuntaments de la contornada, és que isca la basura i la neteja viària en el mateix pack de pliegos. Doncs per això, en dos anys, en previsió de dos anys, podria tindre això a sol·licitar per la mateixa quantitat o menys del que estem pagant avui en dia les taxes de FEM. Vosaltres penseu que per dos anys de renting, que són sobre 70.000 euros, més els 4 mesos, aneu a gastar-vos 91.000 euros, més de 91.000 euros, en dos anys per acabar i no tindré després una gran obra ni tindré res. Sí, sí, ja ho hem pensat, David, perquè no podem empenyar-nos ara més. Si no, la veiem comprada i seria tot més fàcil. Vinc a dir-te... Subvencions per a això. Sí, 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 ho tenim clar. Vinc a dir-te que tenim... En el que ens han estalviat de les retribucions dels òrgans de govern en un any són 15.500... Bueno, passa dels 15.000 euros. I el que ens hem estalviat també en retribucions de personal perquè l'hem optimitzat, són 28.000, la qual cosa puja uns 43.000 euros anuals que hem optimitzat en recursos que perfectament van destinats a la granadora o altres afers que nosaltres, que estem governant ara, som els que considerem més prioritaris i més necessaris. El que s'ha estalviat en els òrgans de govern és a base de els regidors que cobren menys i que el teu sou és més del que n'hi ha. El meu sou no és més que n'hi ha. El meu sou està aprovat... Li costa més a l'Ajuntament. Li costa més a l'Ajuntament. És que, doctor, ja dic, soc funcionària. Tinc una antiguitat que, evidentment, això és la que és. I n'hi ha legislació que això... No, si jo ho entenc. Tu ho entens, però ho entenc. Sí, tu estàs dient que hem baixat. Sí, clar. Jo estic dient que hem baixat a base de... I això que venen més a l'Ajuntament que els que tenies tu? No, això sí que és mentida. Així hi ha treballadors que no coneixen els teus regidors, els anteriors. David, jo penso que fem un favor molt lleig, i mentre estan gravant molt, d'entrar en aquests debats, que és el que dic jo perquè no som jo el que porta semestres que tingú i és el que dic jo. Anem a veure. Quan una cosa pots tornar a enganyar, evidentment. Abans de dir res més, informació, però no dir que sí, que sí, que sí, que sí. Quan l'evidència està per escrit i documentat, per què tanta gent no? Doncs si no ho anem a documentar, sempre no ho diguem i ja està. I no queda així com a que sí, que no, que sí, que no. Jo crec que una pèssima que no es paga de dir sempre que això no s'ha fet, sí, sí que s'ha fet. Estava en blanc, no estava en blanc, però com que... Sí, jo sé que ho sé. No vols saber-ho? Sí, sí que ho sé. Ei, sí que ho saps? Ah, doncs, home, jo ja no sé què és el problema. Però de l'hora que fem... I l'administració pública ho
que tot és mental, David. Si tu no pots anar en contra d'això, aleshores estem demostrant per activa i per passiva, en paper i en documentació, que tu ja pots dir que sí, que sí, que sí, que és obvi, no? Que no. Però si em dic que no teníeu la documentació, jo estic dient que sí que està aquesta documentació. Però són ratos que ho ensenyem ara. Que estan dient que aquest projecte és... Vaig a posar-te, per favor, demanes calma i serenitat. Vale? Vaig a posar-te un exemple. Nosaltres vam demanar el 2024 hem demanat una subvenció per a redactar el pla especial de protecció de la torre de Guaita. Que com bé saps, de l'any 1989, aquest pla de protecció hauria d'estar redactat i no, en els teus 12 anys, abans no, però tu en els teus 12 anys tampoc l'has redactat. Deixa'm, no, abans no, però tu en els 12 anys tampoc. Val? Entonces, vinc ahí, demanem la subvenció i Patrimoni nos diu, senyores de l'Ajuntament de Figueres, el 2021 vostès van demanar una subvenció per redactar el catàleg de béns. I ens diuen, què s'ha fet d'aquesta subvenció? Què s'ha fet d'aquesta redacció del catàleg de béns? Perquè no s'ha tramitat. No us podem donar la subvenció del Pla Especial de Protecció de la Torre perquè no ha tramitat la de patrimoni, hasta que no, la del catàleg de béns. Hasta que no tramiteu el catàleg de béns, evidentment no us podem donar la mesura de protecció de la torre. Això és un exemple dels 1.000 que m'estic trobant, dic 1.000, perquè encara no he pogut arribar, dels 1.000 que m'estic trobant, que puc dir més, en tinc més. Hi ha un altre, per exemple, que com ja saps, n'hi ha càmeres, no? N'hi ha càmeres de vigilància, que les vas posar tu, vaja, les vas posar tu, videocàmeres que regulen, que estan en l'entorn, no? En el polígon. En el polígon. Vale. Pues bueno, la delegació del govern ens diu que, buenos días, en la base de datos de esta delegació del govern, que hem escrit, no consta que l'Ajuntament de Piles tenga autorizada la instal·lació de videocàmeres de les regulades en la llei orgànica ni ninguna trampatja. L'Ajuntament de Piles allí no apareixia per a res, del 4 d'agost, per la que se regula la utilització de videocàmeres per les forces i cuerpos de seguretat en llocs públics. Això ho estem tramitant nosaltres, també. Quants anys tenen les càmeres, David? Les càmeres que posaran... Uns quants. Tenim uns quants anys. S'han fet a través de la subvenció que li va fer... Sí, claro. Les nostres que han demanat també són de subvenció. Les nostres que han demanat són de la subvenció. Però és que t'has votat, que has demanat la subvenció, però t'has votat els tràmits. Perquè després de la subvenció, està molt bé demanar una subvenció per a posar càmeres, per a posar el que sigui, però després de la subvenció, quan una vegada demanes i vas a instal·lar-ho, necessites el permís de la delegació de govern. Això ho sap, vamos. Qualsevol tens el cap de l'empreses, de la contornar, i tu no ho sabies, no ho sé. No vaig entrar més, tens més preguntes que fer-nos? I si és per bé. Doncs, no hi seré per bé, no ho sé. No, no tinc un... Diu això, que és de 90.000 euros per 2 anys i 4 mesos, que si té una granadora, que pareix tirar els diners, no és aquests funcions que es poden aprofitar. Com a subvenció de l'estiu, no? Un exèrcit de Granada, tots amagats per allà i el poble de Tomàs. Mira com estava el poble, com està ara. Com està ara? Sí, com està. Vols comparar fotografies? Ostres, tu, ja està. Tinc un dossier. El poble, quan estava, després de l'estiu, estava tot una catacolat. Ah, sí? Sí, sí. Bé, són opinions, són opinions i no anem a entrar a debats que ara no ens porten a cap de lloc. Així estem per a treballar, per a intentar treure les coses que estan estancades i intentar millorar, d'acord? Sense més, tanquem la sessió quan són les 8:10.